I ara les preguntes noves. M'agradaria saber si ja hi ha data per a l'entrega dels Premis Pasqual Enguidanos. I després ne tinc unes altres que van totes seguides respecte al concert per a gossos del dia 8 de desembre al Parc Silvestre de Deta. La primera i més important. ¿En serio? ¿Se van a gastar casi 8.000 euros en un concert per a gossos? Vale. Pues menos mal que el regidor ens digué en la comissió que els amos també podien entrar, perquè si tinc que deixar allí el meu gos i després preguntar-li si li ha agradat o no per tornar-lo a dur a un altre, pues no sé. Però bueno, com jo també poder estar, sabré si el concert està xulo o no. Te pregue, José Miguel, que t'estalvies les apreciacions ixes que fas. L'humor està molt bé, però a aquestes hores estem tots. Pregunta, per favor, i te contestem. Vale. Van a fer-lo en el Parc Silvestre de Deta. Al parc, avui per avui no se pot entrar perquè els parcs estan clausurats. Si tenen una ubicació alternativa en cas de que seguisca tancat. I en el cas de que no seguisca tancat, és un parc en el que fica en l'entrada, si entren gossos, sanció. Entonces, si fem un concert per a gossos i si entren gossos, sanció, pues no té molt de sentit això. I per acabar, una altra vegada, és que 8.000 euros en un concert per a gossos me pareix un despropòsit, però evidentment això és una apreciació meua. També podien fer-ne un espectacle de meduses luminoses. Ja està, fin. Aquestes són les meves preguntes. La veritat que a aquestes hores, José Miguel, no estàs acertat. Sí. El primer bloc, com has dit que ja tenies contestades, encara que no t'agraden les